seríem el punt 7, que és moció presentada pel grup CiU, que era una moció referent, al tema sanitari que ens estan avançant, d'haver de retallar i tot això. I aquesta moció nosaltres la tenim presentada feia dies, i havent consultat amb tots els grups a la comissió informativa per preparar aquest ple, vam consensuar fer una de nova, el qual vol dir que en el lloc on diu moció CiU seria la moció que hem presentat als grups juntament. O sigui que... Aquí no s'ha de compte ni... Ho llegirem, eh? Moció sol·licitant el manteniment dels serveis d'urgències de l'àrea bàsica de salut de la Selva representen els grups municipals de l'Ajuntament. Atès que Catalunya passa per una difícil situació econòmica, la millora efectiva i tangible de la qual és difícil de predir, atès que la voluntat del govern del país és que el pressupost per enguany s'ajusti en aquesta situació, cosa que ha suposat que per primera vegada els pressupostos siguin de magnitud inferior als de l'any anterior, atès que per fer efectiva aquesta adaptació s'han reduït les despeses de totes les conselleries, sent sensible però amb les que afecten serveis de benestar com ensenyament, serveis socials i sanitat, sobre les quals s'ha fet una menor disminució, atès que aquesta contracció obliga a reduir serveis, alguns dels quals ja s'han concretat però altres encara no, i que aquesta situació crea preocupació entre la població, atès que han aparegut informacions en els mitjans de comunicació que indiquen el tancament de tots els serveis d'urgències de la Selva Interior i la seva centralització a Santa Coloma de Farners, el que suposa la supressió dels serveis de Vidreres i Sils, que afecten les poblacions de Sanet, Vidreres, Sils i Llobregat. Aquesta mesura perjudicarà greument l'organització sanitària de la comarca, ja que la distància d'aquestes poblacions a Santa Coloma ocasionarà problemes de desplaçament als pacients i que el servei d'urgències de domicili que es vol potenciar no podrà garantir la mateixa eficàcia que els dos centres esmentats. En cas que la salut és un dret fonamental i que els CAP presten un servei assistencial imprescindible pels ciutadans de la comarca, en cas que és competència dels serveis públics vetllar perquè els ciutadans de la comarca mantinguin les seves prestacions assistencials i, en conseqüència, una qualitat de vida amb plenes garanties, en cas que calen prendre accions unitàries davant decisions polítiques que eliminen el nostre estat del benestar i perjudiquen greument el dia a dia dels milers de persones, per tot això ens proposen els següents acords. Primer, els centres sanitaris de Vidreres i Sils donen una atenció d'urgències a través de persones i desenvolupen una funció fonamental per garantir la seva salut. El seu possible tancament ha generat la preocupació de les poblacions afectades i ha motivat una primera reunió a Massanet de representants dels governs de les quatre localitats. El ple de l'Ajuntament de Massanet fa seva la preocupació de la població de la vila i manifesta el desacord amb el possible tancament en dos centres d'urgències. Tercer, l'Ajuntament de Massanet continuarà treballant per l'acció coordinada dels ajuntaments de les quatre localitats afectades amb la finalitat de garantir un servei d'urgències eficaç per a les necessitats de les seves poblacions. Quart, el ple de l'Ajuntament em pot donar suport al Consell Comarcal de la Selva en totes les accions que cregui convenient en relació a les possibles retallades del servei d'urgències i de les ambulàncies de la comarca de la Selva. I cinquè, el PEP pot notificar aquest acord als altres tres ajuntaments directament afectats, el Consell Comarcal de la Selva i els serveis territorials del Departament de Salut. Bé, gràcies, senyor secretari. I de cara, doncs, que aquesta moció la presentem tots els grups, o sigui, l'Ajuntament de la Selva. I passarem a donar compte... Vots a favor? I el vuitè punt, que serà donar compte de les resolucions dictades per aquesta alcaldia des de l'última sessió de ple que hi va haver. Hi ha algun decret? A mi m'agradaria que expliqués el nou que aquí passa, el equip de govern. Bé, això jo ho he apuntat abans de donar la paraula. Abans d'anar a parlar al grup, volia fer una pinzellada per aquest tema i algun altre. A veure, per explicar-ho d'una manera clara, que tothom ho entenc. Fa 4 dies a Massanet hi ha hagut eleccions i tots els grups polítics aspiràvem a guanyar.
van fer tots els que van poder o van saber i uns van fer tenir molt de les cases. Dit això, i haver començat doncs, a governar i unir, com vostès saben, nosaltres, conscients de les dificultats que estem afrontant en aquest període que tenim la sòlida, no? I que sembla ser que l'any que ve encara s'ha pitjor, segons diuen, ja no sé si dius que hi entenen o els que no hi entenen, però que sembla que venen temps complicats, no? Tant o més dels que estem passant. Nosaltres érem conscients que havíem de fer un govern fort i sòlid. I ho vam fer, també, un cop hem parlat amb quasi tots, doncs ho vam fer amb els que vam creure convenient, que era un més equitatiu o sigui de paraula, un més racional davant del poble, no? I ho dic racional, no vols dir de paraula, vull dir, hi ha dos grups que van ser més votats, els nostres, Convergència i Unió, i els de la Cort per Massanet, i això ens semblava doncs, que ningú podia dir res. Tothom hauria guanyat, tothom hauria manar, però quan és l'endemà de les eleccions, és allò que diu aquell manual del regidor, i ara què? No? Aleshores hem d'afrontar la situació i conscients d'aquesta situació que hem fet això. El grup del PP, el senyor Fernando Maqueda, pues, va dir molt il·lusionat que ell podia participar i que li feia il·lusió. Jo com que la política en poble, si és crec que avui es viu amb època de campanya, després es deixa bastant, afortunadament durant els 4 anys, ens va semblar doncs, que aquesta oportunitat s'hauria de dir que sí i encantat que hi sigui. I això també s'ha brindat amb altres persones que de moment no s'han decidit encara. No? I crec que aquesta és una bonica explicació, no? Que hi ha ara per donar. El govern doncs, està format de la següent manera. I si m'equivoco, començaré per la meva dreta. El senyor Ferran Maquera té medi ambient. El senyor Siurana té cultura i participarà també en serveis. El senyor Quito Valentí té la primera tenés del dia i tindrà ensenyament. El senyor Antoni Tenixeria té la segona tenés del dia. La Natàlia té Joan Tupi Testes, en Joan Martínez té esports, en Joan Martínez té urbanisme i serveis, que participa també en Siurana, la Carla té benestar social, en Pere Vila, el senyor Pere Vila té Hisenda i aquest seria, i un servidor de vostès, Alcaldia, Governació i Indústria. Aquest seria la nova composició, esperem i desitgem que puguem comprar-nos a tots i poder arribar d'aquí 4 anys doncs, al final d'aquest camí que ens hem marcat amb il·lusió, amb ganes i amb esperit de servei. Hi ha alguna resolució més que vulgueu saber? No, gràcies. No. Doncs passaríem... Sí. Passaríem doncs, en el control, al control del govern que, entre altres coses, pot comentar aquesta. No? Seria el control d'acció i govern de trets i preguntes. I jo també tinc preguntes a fer, com que sempre hi ha preguntes, però aquesta vegada també reforma i a la calça i a la calça. Així, tots farem preguntes.